Estos son Amparo y Vicent. Amparo está en una residència pública i Vicent en una privada. Cada dia reben la mateixa atenció i la dosi de medicament que necessiten gràcies a la nova estructura pública que permet acostar d'una manera senzilla l'atenció farmacèutica necessària a més de 28.000 majors de forma igualitària. Este nou model assistencial de la Generalitat Valenciana crearà més de 100 llocs nous de treball i permetrà una coordinació i comunicació directa entre tots els professionals sanitaris per a garantir el benestar i la seguretat del pacient. Tota la medicació, supervisada per un farmacèutic especialista, es prepararà de forma individualitzada i en dosis unitàries en un centre logístic d'alta tecnologia per tal de garantir la màxima seguretat clínica i després es distribuirà a cada residència. Perquè equitat, qualitat, integració sociosanitària a la farmàcia en residències és Resiequifar. Generalitat Valenciana.